La Creu Roja del Prat estima superar les 200 famílies en la tradicional campanya solidària de recollida de joguines perquè cap infant del Prat se'n quedi sense durant aquestes festes. Aquest és un altre dels efectes derivats de la crisi socioeconòmica derivada de la pandèmia. La xifra de persones ateses s'ha pràcticament doblat i en alguns casos fins i tot es tracta de pretencs i de pretenques que habitualment col·laboraven amb l'entitat fent aportacions i ara són ells i elles les que necessiten ajuda. Gent que potser d'una classe mitja que tenia els seus estalvis, però que, clar, es troba que l'empresa fa un ERTE, no cobren tots els mesos, els estalvis han de seguir pagant totes les seves despeses normals, amb la qual arriba un moment que els estalvis s'acaben. Quan els estalvis s'acaben, clar, si tenen infants, aquests infants han de notar el menys possible aquesta situació. El que fa és que hagin d'anar a demanar ajut doncs, a entitats com Creu Roja. Durant aquests dies, la Creu Roja ja ha començat a distribuir i repartir les primeres joguines, que han de ser, en tots els casos, ni bèl·liques ni sexistes, però sobretot noves. Sempre diem el mateix, joguina nova, perquè tothom, tots els infants, tenen dret a estrenar una joguina. La il·lusió que tots hem tingut quan era o per Papà Ara Noel o per Reis d'obrir una joguina, doncs volem que la tinguin tots els infants. I aquest ha sigut sempre el lema d'aquesta campanya. La campanya de la qual col·labora el Prat Ràdio està en marxa fins al proper 5 de gener. Podeu fer les vostres aportacions a l'emissora municipal, així com a la mateixa Creu Roja.